Aquesta setmana amb Copatges TV venim fins al cor de Catalunya. Som a la denominació d'origen Pla de Bages i estem a punt d'entrar en un dels cellers que segur que tots coneixeu, Abadal, un celler insígnia a la zona, a la comarca del Pla de Bages. Som-hi! Ens trobem a Santa Maria d'Horta d'Avinyó, en una comarca, el Bages, que havia arribat a encapçalar la producció vinícola del nostre país. Hem vingut a conèixer Abadal, una bodega amb un gran llegat històric, i és que el celler ha passat de pares a fills des del segle XII. Per això comencem la ruta amb l'Anna Castilló, endinsant-nos en l'antiga masia, tot un museu on perduren objectes antics amb els quals podem imaginar el mode de vida i la manera de produir vi de l'època. Anna, Abadal és un celler molt modern de l'ADO Pla de Bages, és un celler que fa vins molt actuals, però jo estic veient en aquesta masia un munt d'història i estem parlant del segle XII, d'una masia del segle XII. Com passa del segle XII a lo que és actualment Abadal? Doncs bé, diguéssim que el tret més diferencial és que sempre ha estat propietat de la família Roqueta, no? I aquest llegat, això és el que ha permès, no? Doncs a través de la llei de successió, que passi de pares a fills i tindre tot aquest llegat històric que veurem durant la visita i que no ha estat transportat aquí, no? Sinó que està en el seu lloc original i ha passat de pares a fills. Una de les coses que volia ensenyar aquí és que a sota de cada catifa tenim una tina diferent. Per exemple, aquí tenim a sota una tina. Llavors, el que a mi m'agradaria és convidar-te a anar a l'interior d'una d'elles. M'encantaria. Sí? Som-hi. Som-hi. Així que aquí dalt és on teníem la catifa. Correcte. Estem dins la tina. Sí. La tina antiga. Estem dintre d'una tina de ceràmica vitrificada, que llavors va ser un gran avanç perquè no era tan porosa, produïa molt més vi i llavors era molt més higiènic. I això ens imaginar completament tancat i l'únic accés que teníem era per dalt. Per dalt. I tots els treballs els feien des de dalt? Sí. Aquí posàvem el most amb el raïm perquè fes el procés de fermentació. Llavors, normalment aquest procés durava d'1 a 3 setmanes. Continuem el recorregut per l'antic celler de la família Roqueta, enmig de botes i premses antigues, i fins i tot utillatges propis i exclusius de la comarca. Aquests caputxons de vímec, que els he vist molt poc, potser només aquí a Pla de Bages. Sí, aquests són només típics d'aquí, s'utilitzaven per evitar perdre raïm en el que és el transport de la vinya fins a la masia i per evitar que els insectes anessin al raïm. Vull dir que també era una forma més higiènica. I aquí tenim 2 tines més com la que hem vist ara. Correcte. Llavors, si ens fixem, aquesta corda d'aquí l'utilitzaven per trepitjar aquest barret que quedava amb les pells i també posant el raïm al voltant i anaven trepitjant el raïm perquè caigués a dintre. I s'aguantaven amb la corda per no caure? S'aguantaven amb la corda per no caure, perquè el gas carbònic era tòxic. I amb aquells pells d'allà també feien una mica el batonatge. Ens dirigim ara fins al celler de les 13 botes, totes elles plenes i construïdes dins de la mateixa sala. Mira, deixaré... Vi ranci. Exacte, vi ranci. Per què tenim vi ranci? Doncs perquè estem parlant que són botes que tenen més de 200 anys. Llavors, és l'única manera de conservar la fusta en bon estat, la barrica en bon estat, i a més estem parlant de molta graduació, de 18 graus. Per tant, no hi ha alteració, o sigui, la humitat i el canvi de temperatura no li afectarà. Doncs bé, Anna, abans no marxis, m'agradaria ensenyar-te una altra cosa. És el punt, diguéssim, més enigmàtic de la masia, és el celler fondo. Llavors, jo quasi que et convido a que entris, si vols. És el celler més fondo que tenim aquí a la masia. Com pots veure, ens endinsem a les entranyes i, diguéssim, hi ha una llegenda que a mi sempre m'agrada explicar, és que hi ha un túnel que si t'endinses podries arribar fins a Montserrat. No ho faré, em quedo aquí, vagi prou. Endavant. Tu no m'acompanyes? Jo t'espero aquí. Fins ara. Fins ara.
Ara que ja hem descobert el llegat històric del celler Abadal, volem conèixer la vinya d'on surt un dels seus vins més emblemàtics, el 3.9, i per això ens reunim amb l'enòleg en Miquel. Miqui, ara entenc per què hem arribat fins aquí amb aquesta ampolla, perquè el nom d'aquesta etiqueta del 3.9 ve del nom de la parcel·la. Efectivament, aquí ens trobem el 3.9, que és la vinya, el polígon 3 parcel·la 9, d'un dels vins del vi de finca d'Abadal, que en aquest cas és Cabernet, de vinya vella, plantat en terreny en pendent, Cabernet i Syrah. A la part de dalt tenim una part de Syrah, d'una de les vinyes més velles de la finca. Com podeu veure, doncs, són vinyes que tenen prop de 30 anys. Quines característiques tenen els vins del Bages que no tenen la resta dels vins catalans? A mi sempre m'agrada explicar-ho molt relacionat amb l'entorn. A part del clima, que també fa, doncs, que és un clima mediterrani, però no és un clima mediterrani pur, perquè estem amb una influència continental del Pirineu, no estem tan lluny del Pirineu, i llavors ens venen freds que ens ajuden a la maduració. Per altra banda, tens el terreny que està envoltat d'un paisatge de bosc, com podeu comprovar, i que això ens impacta molt sobre la qualitat organolèptica dels vins. Ens deixaran els tocs balsàmics, ens deixaran uns tocs més de sotabosc. Després l'altre són parcel·les petites. La diferenciació en parcel·les petites. No hi ha grans extensions, de manera que després, si ho saps interpretar a bodega, tens una gran variabilitat d'eines per poder treballar, no? Doncs com el cuiner que té un munt d'espècies, doncs nosaltres no tindrem un únic merlot, sinó que tindrem merlot de part alta, tindrem merlot de part de fondo. Això vol dir que tindrem diferents ingredients amb els quals poder jugar. En Miquel ens porta fins a una de les 60 barraques de pedra seca que hi ha a la finca d'Abadal. Dins d'aquestes construccions els pagesos hi guardaven eines i avui en dia són un patrimoni històric i una herència del passat productiu del Bages. Realment el Bages havia estat la comarca de Catalunya amb més extensió de vinya. Abans de la filoxera, fins i tot després de la filoxera, es van arribar a plantar més de 20.000 hectàrees de vinya, que és molt. I el que passa que després la indústria tèxtil va fer que la gent, els pagesos, treballar al camp és molt dur, i més en aquells temps, i que assegurar un salari, una escolarització pels fills, una garantia de vida, doncs la gent abandonés la vinya i es va reduir substancialment la superfície de vinya. I acabem la nostra ruta per Abadal fent un tast amb en Miquel. Comencem pel blanc nuat, a base de 100% picapoll. És un aroma molt suau, no és un aroma d'un blanc dolç que t'enfalaga, és un aroma molt suau. Això ho fa el picapoll? Això ho fa el picapoll. El picapoll és una varietat que jo diria elegant amb nas, no és una varietat terpènica, no és un moscat, no és un sauvignon. Per mi és una varietat que és complexa, però fina a la vegada al nas. Continua sent molt suau, molt clar. Alguna nota cítrica? Notes cítriques sí que provenen molt de la varietat, això sí que és molt característic de la varietat picapoll, les notes d'aranja, de pomelo, la ratlladura de pell de taronja, això és molt propi de la varietat picapoll. Sobretot a la boca el que sí que es nota és que és un vi molt golós, molt voluminós. És el torn ara d'Abadal Selecció 2006. Però és un taní molt agradable, no et deixa la boca seca, tornes a salivar, et torna a venir de gust una altra copa. Això és el que volem, que la gent, tot i notar una estructura i una zona de potència, com et deia, que a la vegada aquesta acidesa acompanyi i refresqui el vi i que la potència sigui suau, sigui sedosa a la boca. Per altra banda,
la força de la fruita. Per mi és un vi que, tot i que té una criança de 13 mesos de Bauternes Roure francès, fusta nova, el que domina és la fruita, la sensació de fruita concentrada, de fruita de bosc, acompanyada una mica pel que veieu a la zona de paisatge, de bosc, de balsàmic, de notes mentolades, no sé si notes el llaurer, el sotabosc, no? És allò com la visió una mica del paisatge del Bages. No? Gràcies, Miqui, pel teu temps i per ensenyar-nos Abadal. Molt bé, moltes gràcies per la vostra visita.